Salut. Salut. Salut i força el canut. Perdó? És molt de la broma, aquest. No t'amoïnis, és molt bo aquest vi. Si vols una mica de gassosa, un petit té de gassosa, que va bé per fer el rotet. Doncs a mi més aviat em fa mal a l'estómac. Hauries de tastar el vi de missa. Aquell sí que és bo. El vi de la meva Ara ho parròquia. entenc. Per això vas a missa tan sovint. El món és ple de lladres reixits. I vaig perquè el senyor vicari és molt simpàtic i ens entenem molt bé. I també, tu no t'amoïnis i t'han fotut el passaport. Ja te'n falsificaré. No exageris, Josep, no exageris. Una cosa és pintar que genís del pessebre i una altra cosa és falsificar passaports. Quan s'és artista se n'és. Però resisto jo que m'aplaudeixen cada nit. Ai, me'n vaig que m'he d'anar a treballar. Benvingut a la família, Rexí. Torna a dormir a casa, I torna tot sol, sense aquests homenots que et treuen les peles. Què importa el sexe? Quan l'amor és pur. Oi, sap? Bon dia. T'està molt bé la camisa del sac. Molt bé. Estàs molt maco. No. No m'estigueu per la goma, caram. Bon dia. Bon dia. Quantes vegades us ho haig de dir? Sembla que no n'hàgiu portat mai vosaltres. Ai, però vaig, que faré tard de missa. Guapo. Et van pagar ahir el cabaret? Sí, perquè ahir a la nit hi va haver molt i van entrar. Doncs ja és hora que em paguis el lloguer. Perquè aquí no vivim de l'aire del cel, Ja ho miraré, senyora Rosa, ja ho miraré. Ahir a la nit a les notícies va sortir El que seu el impecable president... triomf sobre el corredor marroquí. Rajid Taleb ha estat una sorpresa per a tothom. La presència en aquesta cursa del president del govern posa de manifest l'excepcional fragilitat entre les formacions polítiques tradicionalment enfrontades. N'hi ha que neixen amb la flor al cul. Vols xerrar de futbol o ets periquito dolent a la font de Canaleta ho podràs passar molt bé. Si vols conquistar nenes que t'inspiren més el gall, no cal que preguntis passejant amunt i avall. Tothom sabrà què dir, tothom sabrà on va, tothom la coneix, tothom contestarà. Les Rambles, el món per un forat, les Rambles, i quedes encantat. Les Rambles, el món per un forat, de les Rambles quedaràs a nit molt enamorat. Comença, Ah, no. Oh, que tu ets el mon chéri. No. Un petit peu, hein? Oui, que bonic. Que maco. Vaja, aquest ara ha de més que Sí, senyor. Molt gràcies. Oi, que bé, oi. Ara veurà. Apa, i calla. 1, 2, 3, 4, 5. Molt bé. Un moment, em va el concert, un moment. A veure, ja, comencem? Les Rambles, el món per un forat. Les Rambles, si quedes encantat. Les Rambles, el món per un forat. De les Rambles quedaràs a nit molt enamorat. عربي مسك على راسك ارميها ملابسين ها؟ Ja ho veus, Rexí. Acabat de sortir de la tintoreria. Tu preocupa't del vi de missa, que el vestit no hi feia res allà a l'aparador. Així que aquesta nit seràs el més maco. Fuig. Així, ben bufó. Tenen bon ull, aquest premi. Li han assortat les mides i tot. És que té un cos de maniquí. L'americana. Posa-li tu, Rosa. Quina figura. Jo no sé si gosaria portar-nos-ho. Au, calla, Ramon, que per tu també ho faria molt, saps?
tenia guardades fa molts anys. No crec que ja mai les pugui fer servir. Oh, unes sabates, que maques. No t'oblidis mai dels teus orígens. Regit, la meva pàtria és el món sencer. Molt poc, eh? Sí, ai, Teresina, porta més melindros d'una vegada. Ja... On vas amb això? M'ho podia haver dit que era una noia. És la promesa d'en Rexit. Enduguin això. Bon dia, Rexit. Quina alegria quan la vam veure per la tele. Felicitat, Rexit. Felicitat, Apa, Rexit, que amagat que tu tenies, Senyoreta, encantat de conèixer-la. Ai, però, si va amb el cabell mullat, a veure si es constiparà. Vol que li deixi el meu assecador, senyoreta? No, no cal. Si vol disposi, no amb el seu permís. Avui hi ha xocolata, Ramon. Ara ve la Teresina amb més melindros.